Avui se celebra el dia de la C tancada. La importància per al català està en el fet que aquesta lletra representa un so fonètic que no té equivalència a altres idiomes i que és fonamental per la pronunciació correcta de moltes paraules del català. La C tancada va néixer al llatí. Originalment, al llatí la letra C es pronunciava sempre com a K, però amb el temps, davant de E i de I, com fem ara, es va pronunciar una mica diferent. Llavors es va crear per ressaltar que el so era diferent. El nom de la cua de la C trencada ve de l'espanyol, que s'assembla amb el portuguès, i es deia així perquè l'espanyol antic s'escrivia com una Z a baix de la C. Llavors, el que hauria de ser tetilla, Z petitona, va evolucionar com a cedilla. La C trencada té una gran càrrega simbòlica i emocional pels catalans, que la considerem com una de les nostres senyes d'identitat més importants. Com a curiositat, el turc també utilitza la C trencada, però en aquesta llengua és considerada com una lletra més de l'abecedari i no una variació de la lletra C. Si t'ha agradat aquest vídeo, deixa'ns un like i segueix-nos per veure més contingut en català.